Hola, cuinateques! Ja tenim preparat el tortell de Reis. I vosaltres? Ja teniu escollida la vostra recepta? Quedeu-vos, va! Comencem? Posarem 450 grams de farina de força en un bol. Afegirem al bol uns 5 grams de sal i ho barrejarem molt bé amb la farina. A continuació, afegirem 60 grams de sucre i tornarem a barrejar. Seguidament, afegirem 120 mil·lilitres de llet i 40 grams d'anís. Li tirarem 2 ous sencers i un tap d'essència de vainilla. I barrejarem tots els ingredients per tal de que quedin ben integrats. Un cop ho tinguem integrat, afegirem 40 grams de llevat fresc i tornarem a barrejar. Arribarà un punt en el que haureu de fer servir les mans. Posarem la barreja en una superfície de treball i l'acabarem de pastar. Farem una bola i la deixarem reposar 5 minuts tapada amb un drap de cuina. Passat aquest temps, l'aplanarem una mica i li ratllarem per sobre la pell d'una llimona. També li afegirem 100 grams de mantega tallada a dauets. Treballarem aquesta pasta per integrar molt bé aquests últims ingredients. Ho farem durant 15 o 20 minuts. Un cop ben treballada aquesta pasta, tornarem a fer una bola i la deixarem reposar durant una hora tapada amb un drap. Per cert, si no esteu subscrits al nostre canal, us esteu perdent unes receptes collonudes. Passada l'hora de repòs, ens disposarem a estirar la pasta i a fer uns quants plecs per donar-li la forma necessària. Si posem un paper de forn a sota, manipularem molt millor la pasta. Donarem la forma allargada i amb un utensili rodó mesurarem per comprovar que dona bé tota la volta i no ens hem quedat curts. Prepararem la safata de forn. Posarem el paper sulfuritzat, el recipient que farem servir de centre i la pasta rodejant-lo. Si ens sobra una mica, l'enganxem bé i arreglem la forma que quedi maca. Ho deixarem reposar durant una hora més, també tapat amb un drap. Passat aquest temps, pintarem el tortell amb ou batut perquè ens agafi un bon coloret.
Seguidament, guarnirem el nostre tortell. Podeu posar el que més us agradi. Nosaltres hem posat una mica de taronja confitada i unes quantes cireres. Li posarem crocanti d'ametlles que haurem remullat prèviament. El fet d'hidratar el crocanti és perquè no se'ns cremi durant la fornada. Un cop guarnit, ho ficarem al forn a 180 graus durant 20 minuts. Passat aquest temps, traurem el tortell i el regarem amb almívar casolà. L'almívar no és una altra cosa que aigua calenta amb sucre. Li tirarem sucre de llustre per sobre, tanta com vulgueu. El traurem de la safata i el deixarem refredar. Un cop fred, el tallarem per la meitat per fer una base i una tapa. Veieu? Així és com queda. Ara tocarà farcir el tortell amb el que més us agradi. Nosaltres vam fer servir 800 grams de nata muntada. Hi vam posar unes xips de xocolata per donar un toc diferent. Ara tocarà amagar les troballes. Nosaltres vam amagar 2 reis. Volem positivisme tant com es pugui. Col·locarem la tapa amb molt carinyo i ja ho tenim. Aquest tortell de Reis és una molt bona alternativa. De fet, que sigui casolà li dona un plus. Salut i bon menjar!